L'interior de l'església de Sant Agustí presenta avui un aspecte poc habitual. L'omplen homes i dones de la Germandat de Jesús del Gran Poder i Maria Santíssima de l'Esperança, que s'afanyen en la decoració floral dels dos passos que sortiran en la processó de Divendres Sant. Son los propios hermanos. Aquí podemos ver una serie de hermanos en un paso y en el otro, cómo están ya cortando los claveles y colocándolos ya directamente en el paso. Els passos es guarneixen majoritàriament amb clavells, blancs per a la Mare de Déu i vermells per al Gran Poder, però també es prepara l'altar de les insígnies. Són unes tasques que requereixen llargues hores de dedicació. Muchísimas horas. No las hemos calculado porque realmente no llevamos un día, ni dos, ni semanas, llevamos varios meses trabajando en ello, ¿no? Poco a poco se van haciendo porque claro, todo el mundo pues trabaja, el que más y el que menos. La processó sortirà demà a les 5 de la tarda de l'església de Sant Agustí. Aquest any es compleixen 50 de la primera vegada que ho va fer la Mare de Déu. El Jesús del Gran Poder ho va fer 7 anys després.